Jo estic a favor del comerç de proximitat. Hi vaig sovint, per exemple, a la ferreteria del barri. És una ferreteria ben curulla d'estris de tot tipus, amb molts passadissos i força desordre. De fet, enmig de tant desori, un dia es va perdre un client i varen estar 24 hores sense trobar-lo. M'han comentat també que a certs polígons industrials, on hi ha grans ferreteries obertes al públic, cada setmana es perden desenes de clients i en algun cas han demanat ajuda als bombers. A més, al comerç de proximitat trobaràs persones que t'assessoraran molt bé, gairebé sempre. Aquest producte quant temps necessita per desembossar l'aigüera? Bé, de fet, necessita de 15 a 20 minuts. Doncs igual ho faig avui i demà ho esbandeixo. Bé, s'ha d'esbandir el mateix dia, o sigui que si ho vol fer ha de ser avui i no demà. Doncs aleshores igual ho faig avui. O demà. Ho faré demà, segurament. Sí, cobra'm, que ho faré demà, potser. D'acord, però ha de tenir en compte que no deixis per demà el que puguis fer avui. Doncs ho faré demà, igual. O millor avui. Doncs això, comerç de proximitat, sense anar més lluny.